Bé, ara sí que hem arribat al final de l'aventura. Un cop vaig arribar a Cap Iger, vaig aprofitar uns quants dies per fer visites a amics i coneguts que tinc pel País Basc. Vaig començar per uns d'Erandio, al costat de Bilbao, en Javi, que em va guiar fent visita turística per Bilbao. El dia següent vaig anar fins a Arrasate, amb en Xanti, que em va portar a caminar pels voltants de la seva ciutat. I després, per finalitzar l'aventura, amb la meva amiga Anna d'Ondarribi, que em va portar també a caminar. Sí. Avui tornem a ser a la muntanya. Som a Peñas de Haya, amb la meva guia local, l'Anna. Per qui es n'hagués vingut si hagués vingut per muntanya? Els cims de Peñas, Irún, Ondarribia, i el Cap d'Eiger és allà al final de tot. Jaizkibel i Gipuzkoalandia, Sant Sebastián, Donosti. Esto sí que es alta montaña. Venga, Kilian. Segon pic de Peñas de Haya. El primer on hem començat la filmació. El primer és Rolvide. Rolvide. Segundo? Churrumurru. Churrumurru. Tercero? Irumugarrieta. Toma. Fàcil. Venga, otra vez, a la vez, decirlos ya. Quita. Irumugarrieta. Churrumurru i Rolvide. Quasi. Però me passava Roldán. I allà les landes. La Roldán, el de la bretxa? Sí. También por eso se llama Erro Olvide, el camino de Roldán. Errolda es Roldán y vide camino, Erro Olvide. Y se supone que lo mismo, la misma historia ahí con la espada, aquí los tres picos, ya. Historia de siempre, los Pirineos. Ya parlo un extraño que te vascos, ¿eh? Ya lo vi, vi. El últim. Primer, segon. I tercer. Irún. Endaya i Ondarribi. Xacolí, sobretot, a tope. Ja s'està acabant el primer bus per tornar cap a caseta. I ara ja el següent bus ja em portarà fins a Barcelona. L'aventura encara no s'acaba. Ara el bus, una senyora francesa no es vol posar la mascareta i han parat el bus, avisat a l'Arsdaina, i ara la faran baixar del bus. Arribat a l'Arsdaina, comencem el show. A veure, David, pongues la mascarilla. Pongues la mascarilla. Pongues la mascarilla. Doncs al final se l'han emportat, la senyora que no es volia ficar la màscara. Au, que n'aprengui. Continuem una mica més, ara agafar el tren i cap a Vic. Ja quasi ho tinc. Ja he arribat de Barcelona amb tren fins a Vic, Vic, Olot amb bus, i ara em falta Olot, Castellfollit, amb un altre bus. Quasi més aventura que no travessar tot el Pirineu. Ah, Dios, se te calma.